Mira, no em facis parlar, Parla, David. Parla. Ara va. Va d'on va? El grito de la juventud, El lumbago, ja, el lumbago, que torna. Bueno, va, som-hi? Vinga. Hola, què tal? I benvinguts al 13è programa del Mierdòfono. 13è programa. El de la mala sort, o el de la bona sort, ja veurem. Bueno, ja ho veurem. De moment està tot gravant, que ja és molt. Cosa que altres moments no Cosa que altres dies no ha passat, però bueno, està No ha bé. passat. Marc Muñoz, com estem? David Cerdán. Com va tot? Com estem? Què? Li dem lo dels likes o ens oblidarem un altre cop? Doneu-li a like, subscriviu-vos i comenteu. Sí, no costa res, senyors, tio. Ja està, vale? Estem mendigant likes, tio. Estem mendigant jajas. La gent és molt imbècil, tio, perquè... Bueno, no vull insultar. Estem demanant amor i ja imbècil, o sigui, ja... No, perquè, tio, vull dir, fa 2 programes ho demanem al principi i vam batre rècords de likes aquell... És veritat, la gent m'ha agradat. No, vull dir... Sí, bueno. Però vam batre rècord. A veure si batem rècord aquesta setmana. Som-hi, podeu fer-ho. És fàcil. La següent no ho mencionem i ja la gent ja no... I ja la gent ja... Ja està, vull dir, desconnecta. Ja està. Aquí som només, només o- treballem un dia i au, Haurem d'anar repetint tots els programes o la gent no pilla la dinàmica? Bueno, esperem que no se'ns oblidi i ja està. Vinga, va. Anem fent. M'ha de ressuscitar, va. Portes tu, no? Sí, avui porto jo. Bueno, hi ha una notícia Qui mates que celebro, que és que vull ressuscitar l'Ajuntament de Berlín, Vale. que per fi, bueno, han fet una llei que han limitat, han congelat el preu dels lloguers. El preu dels lloguers ho han limitat a 9,80 € al metre quadrat. Jo no he llegit... A tota la ciutat. Jo havia llegit una altra cosa. Jo entenia que els lloguers... Ho han congelat els preus dels lloguers. Han congelat els preus dels lloguers i o sigui, els contractes que estiguin en vigència no, però a partir d'ara fins al 2022 s'hauran de limitar amb un màxim de 9,8 € metre quadrat, que està molt per sota del preu de mercat d'això. Llavors, esperem que aquí hi hagi algú que es foti les piles i comenci a aprendre de que, bueno, pues es pot regular d'alguna manera políticament. Que venen els comunistes, però, hòstia, aquí tenim tots els putos problemes per estar de lloguer i tot plegat, pues, endavant. I per matar, et porto un placer culpable. No sabia si ressuscitar o matar aquest senyor, vale? Mike Hughes. Qui és aquest home? Senyor terraplanista. Uf, ja comencem. Vale? Ja, l'estem matant o l'estem ressuscitant? És que... Podria estar els dos. La casualitat que el podríem ressuscitar, però fa una setmana el mataria, vale? O sigui, és un senyor que bueno, que malauradament doncs, va patir un accident mentre... Bueno, pretenia demostrar que la Terra era plana mitjançant un vol amb un coet autoconstruït, vale? Tot apuntava a sortir bé. I, bueno, la casualitat és que no ha sortit bé. El tio us veu el vídeo, hi ha un vídeo, podeu buscar No ha sortit bé perquè ha vist que la Terra no era plana o... De la casualitat, bueno, jo crec que el que ha aconseguit demostrar és que si cau suficientment alt contra el terra la palmes. Da igual que sigui plana o rodona. Da igual que sigui plana o rodona, que la dinyes. O sigui, el Pau l'ha palmat. El Pavo l'ha palmat, sí. Però és que veus el vídeo i el tio és dur. Però per això et dic que és un placer culpable, perquè dius, vale. O sigui, l'has palmat per terraplanista. Causa de la muerte, terraplanismo. Vale? O sigui, la primera mort del terraplanismo és aquesta. Del nou terraplanisme, de la nou corrent terraplanista. L'altra opció és anar a l'orilla, no? Però clar, vull dir...
Era més perillós navegar hasta l'orilla, o sigui, un terraplanista li fa més por navegar fins l'orilla agafar un barco i que construir un puto coet. No, li fa més por agafar, ficar-se al mar amb un barco i de cop dir, coño, existe la Tierra. Perquè exactament què volia demostrar? Pujar a dalt? El tio deia que si arribava prou amunt, podria arribar a veure la curvatura de la Terra per ell mateix. Vale? O sigui, era mig escèptic, vull dir... No, el tio volia demostrar que la Terra era plana. Vale, que no veia la cobertura. Que el tio no la veuria. Vale. Que el tio pujaria tan amunt que no la veuria. O sigui, tot i pujar amunt i tal, però da la casualitat que... Que no va veure el perill. Bueno, que jo crec que no, lo de l'aterrament no ho tenia plantejat. O no tenia una vàlvula d'escape. Mireu el vídeo. El vídeo és molt dur. Ja us buscaré el vídeo, el link, i us el deixaré por ahí, a la caixa de descripció, perquè és... Oh, mama. Oh, mama, sí. I res, fins aquí el Mater Ressuscitar d'avui. Pues molt bé. Ui, jo vaig un cafè. Bueno, recordem també que hi ha una cosa molt bona en aquesta societat que s'ha fet, que és la baixa. La baixa laboral és una cosa que també hauríem de reconèixer i de ressuscitar de tant en tant, No, tio, la baixa laboral, tio, a mi a final de mes em diré el que m'ha costat la baixa laboral. Sí, bueno, però almenys si no ets autònom. I has pogut cobrar alguna cosa. Ja et diré el que et cobro, vull dir, ja et diré el que cobro. Pues res, a subscriure-se i donar visites, que aquí hem de menjar. Like, que entri la panoja. Vinga, va, dispara. Si algú vol fer una donació, també us deixarem... Una donació, vol que el promocionem aquí, si la panoja entra... Jo em venc. Sí, i tant. Coca-Cola, Pepsi... Tot. Bueno, va, començo la secció. Som-hi, dispara. Què me traes? Jo, aquests dies, bueno, jo m'he passat 2 setmanes de baixa, vale? Que l'únic que feia era anar del llit al sofà, del sofà al llit, vale? I he pogut navegar per les redes socials. Vale. He pogut navegar per les redes socials i he descobert, tio, que la gent és més gilipolles quan hi ha una red social pel mig. Sí. No, sí. Sí, la gent és gilipolles. Vull dir, la gent... Tu vas pel carrer i la gent pues, sembla que pilota, però escolta... De cop obres les xarxes socials. Obres les xarxes socials i dius, aquí l'embrague patina, Llavors, bueno, jo per avorriment, perquè realment no, vull dir, estava incapacitat, vull dir, m'he fet Tinder i dic, bueno, a veure si xateges una mica i no sé quants ja m'ha aclarat que jo no vull follar, vale, el programa anterior. El programa anterior ja va quedar clar que tu... Però vaig dir, i menys amb coses que veus, vull dir, la gent... Llavors m'he centrat en les descripcions de la gent del Tinder, saps què vull dir? Vull dir, primera descripció, me gusta viajar y la música. I respirar, no? I respirar, no te jodes. Clar, tio, com no t'agrada viatjar? I la música, vull dir, que la gent... Un altre, vull dir, tot el que citaré avui, són, vull dir, tret real de... Vale. M'agrada la vida en general. Ei, tia, vull dir, jo crec que tenim algun comú. Vull dir, gilipolles! Vull dir, com es pot ser tan subnormal, tio? I els mosquits? T'agraden els mosquits? M'agrada la vida en general. La vida en general. La descripció genèrica, Sí, està la subnormal i el subnormal, perquè segur que vull dir, ha d'haver-hi també de... Fan del bon menjar. No, doncs clar, a mi m'agrada el menjar que cau a terra, que es crema i que me'l passo pel cul. Doncs clar, vull dir, fan del bon menjar. No són els fan del mal menjar, saps què vull dir? Vull dir, tot això, repeteixo, vull dir, tret, literalment, una altra, aquesta, per mi, la millor. La millor. Dispara, tio, que t'atores. Em fa molta gràcia. El deporte que más me gusta son los sueños. O sea, aquesta pava o és paraplègica o no la salves. Vull dir, aquesta tia, o sea, l'únic que la pot salvar per dir aquesta subnormalitat és que és paraplègica. Vull dir, soy fan del... Mi mayor deporte son los sueños. Los sueños. No, mi deporte favorito son los sueños. Mi deporte favorito son los sueños. Vaya subnormal de pava, vull dir... Una altra. T'has sentat bé, la baixa, t'has tirat aquí un cabàs de merda. No, molta ràbia acumulada. A l'odi. Molta ràbia acumulada, una altra, en plan de... Me gustan los buenos momentos. A ver, define un buen momento. Dius, tia...
Ojalà, vull dir, ojalà no hagi passat, però tu t'han fet bullying, tia, vull dir, perquè... Joder, tio. Vull dir, perquè tu et definessis, o sea, perquè el teu criteri sigui de me gustan los buenos momentos, es que solo tienes malos y de tant en tant buenos, tío. Los buenos momentos... Com no Sí, bueno, clar, però és que... Però, a veure, Me un gustan los buenos moment. Una momentos. persona, què vol dir un buen momento? Perquè plantar un pi per mi és un buen momento. Saps? Per això, tio, vull dir... Però vull dir que Quina què puta vol merda dir? de vida portes, saps? perquè el que et defineixi és m'agrada los buenos momentos. Però espera, després hi ha un altre perfil de gent que encara és més gilipolles, ¿vale? Sí. Que és aquella gent que utilitza el Tinder, la descripció del Tinder, en plan de ay, mierda, no me publican un libro de autoayuda y voy a escribir aquí una frase, saps? I ho llegeixos. I fito, no? Allò que es diu. Cada tic-tac és un segundo de vida. De moment, matemàtica no és la noia, perquè a mi Va. tic-tac em surten dos. Saps què vull dir? De moment, matemàtica no és. Seguim. Cada tic-tac és un segundo de vida. ¿Qué pasa? Huye y no se repite. Hay en ello tanta intensidad, tanto interés, que el único problema es saber vivirla. Jo he descabalgat a la quarta paraula, Jo he descabalgat a la quarta paraula. Vull dir, Cada tic-tac és muy intenso i m'estàs fent llegir aquesta puta merda, vull dir... y me lo estás haciendo perder. Hòstia, tio, vull dir, però què pretens amb aquesta? Vull dir, què pretens? Vull dir, ets una... Vull dir, jo m'imagino que dic, bueno, aquesta... Aquesta porta el tatu de Carpe Diem. Saps? Vull dir, jo me l'imagino en plan de soc d'una ONG, la gent a Tinder està perduda, vaig enviar-los missatges d'autoajuda a veure si es pot... Vull dir, què cony Treballa pretens? recollint firmes Què per Save the Què cony Children. pretens amb aquesta puta merda de frase, vale? Però bueno, deixant Tinder, vale? Si hi ha una aplicació que engloba la subnormalitat, és el TikTok. Que la il·lustra, La il·lustra... TikTok, pels puretes que no utilitzen TikTok, és una aplicació... O sigui, com tu i jo, fins que em vas venir amb la tonta com com fa tu i jo, dos fa 2 dies dies... vaig dir, flipa amb aquesta basura confitada, vale? Vull dir, és una aplicació que és popular per als menors d'edat i Sergio Ramos. Sí, està molt ficat, vull dir, vale? On es fan vídeos de 15 segons, on la majoria són adolescents que no arriben als 18 anys fent vídeos ballant supersexualitzats. Sí, vam estar veient i és demencial. És demencial. Ho podem ficar més fàcil a la pedofília? Ja. Vull dir, podem facilitar... El bufet libre, no? Podem El facilitar bufet libre. la pedofília de forma més fàcil? Per evitar aquest problema, es veu que ara TikTok volen fer com una espècie de que els pares puguin Una mena de control. TikTok parental, sí. Sí, que els pares puguin accedir al contingut i censurar el contingut, vull dir, s'ha fet una prova pilot, vull dir, l'ha fet el Woody Allen, no sé per què no ha sortit bé, vull dir, em sembla que ha seguit sexualitzant i s'ha ficat palote. Vull dir, Woody Allen, vull dir... Un senyor que s'ha enrotllat amb la seva filla adoptiva. Woody Allen va entrar al TikTok de la seva Va filla entrar i es va al ficar marrano. Vull dir, es va ficar marrano i acaba la cosa així. Vull dir, TikTok és l'aplicació de la pedofília, vull dir, i de la subnormalitat. I de la subnormalitat. Per què subnormalitat? Perquè hi ha moments que vull dir, dintre de la subnormalitat... La creativitat pot ser subnormal, també. Dintre de lo subnormal hi ha creativitat. Però és que aquesta aplicació... Vull dir, ja no és com hi ha algú que fa algo divertit i la gent en comptes de dir vaig a fer jo algo divertit, no, repetim allò que està fent tothom. Anem a repetir com a borregos tota l'estona. Anem a repetir com a borregos tot el que estan fent. Vull dir, llavors, tenim una aplicació, bàsicament, TikTok és una aplicació que es tracta de repetir les coses sense pensar, Sí? sexualitzar les dones i menors i pedofília. Bueno, això de la pedofília ho fiques tu al darrere, sí. I pedofília. Tenim la primera aplicació del cristianisme. I hasta aquí la meva secció. No sé si vols afegir, vull dir, alguna del TikTok... No, ja està dit, No, Realment és una aplicació on Molt la de gent el basura. que fa és... La gent el que fa, bàsicament, és reproduir un challenge, un vídeo tal, i així, i ja no sé està. si m'he fet gran. Potser m'he però, fet gran. Vull dir, pot ser. perquè... Però també hi ha un punt que és hipnòtic, Has de reconèixer que és Exacte, puta tio, hipnòtic, no, O jo sigui, vaig et dir- quedes ahí enganxat com una mala puta Jo cosa, vaig dir, vaig a veure què és aquesta merda al TikTok, vaig entrar a les 12:30 de colta, en plan, coño, a les 2. Saps Sí. Aquí, vull dir, però la idea, jo crec que la idea no és contingut, vull dir, com que els vídeos duren 15 segons, vull dir,
És a saco. És pum, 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 vull dir, no veus qualitat, és pum, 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 pum. Xutxes. A veure, que em tirin merda, però a cabassos. I com que és a cabassos, t'està bé. A volquete de mierda. A volquete. Pues aquesta vale, és la secció. Pues parlant de volquete de mierda... Portes merda, Esteban? Porto, vuelve los dramitas de David. Anem a ficar... Los dramitas. Los dramitas. Pues sí, programa 13, ja anava tocant, que anés deixant anar una mica de merda meva. Jo m'he creat amb un galliner, o sigui, m'he criat en un galliner, vale? Bueno, ja ho he dit alguna vegada, jo sóc fill de pares separats, i m'he criat amb una família rejuntada en la que, érem 3 germans per part de la meva mare, 2 per part del meu padrastre... A la bona nova! I després, amb 14 anys, va néixer la meva germana petita, com una... Total, tot això per dir-vos que érem 6 germans en lluita constant per l'amor parental, o sigui, això havia d'acabar com la Rosari de l'Aurora, No hi havia amor per tots. O sigui... T'havies de barallar pel teu pedacito d'afecte. Costava de repartir. Cada sopar, cada nit a taula era com un debat de la sexta noche, o sigui, allò era... discussions polítiques que tu en el fons l'únic que volies era portar-li la puta contrària al teu germà, saps? No hi havia d'això, o sigui, al final cada puto sopar era com un sopar de Nadal. Jo érem 2 i era com un puto sopar de Nadal. Jo érem 2 i no entenc una altra forma de fer-ho. Pues imagina't amb 8 persones assegudes a taula parlant d'un tema com la meva germanastra un dia va dir que era vegana, que s'havia fet vegana, que tal, que no sé què, perquè no... Amb la moral que desprenen amb la moral, que tal, que sí, al final també perquè es fa vegano, per convicció o per portar la contrària, de vegades, com un que fa el merengue... Es pot ser vegano i gilipolles, també. Sí, es pot, existeixen. També del revés, També hi ha gent que com el meu germanastre es va fer perico per portar la contrària, saps què vull dir? Sí, professor vegà, tio. Prefereixo que et facis madridista, no? Però no fer perico, A més, amb una absurda rivalitat, que és que els meus germanastres tenien la nacionalitat irlandesa i nosaltres la francesa per part de la meva àvia. Llavors hi havia com una rivalitat allà que era com un xup-xup. Com un xup-xup patriòtica absurda, en realitat, però que anava perquè després diguin que Catalunya ha de separar famílies, Sí, imagina't. Això a més érem... de connotació celta, els dos, perquè Irlanda i la Bretanya, que és d'on és la meva família, doncs també, no? D'aquí que tinc la barba una mica pèl-roja i les pigues i tal, no? Estàs fent l'exòtic ara, també? I que... No, però aquí ve l'assumpte. Ma mare, no sé si amb el dia dels noms ja, que vas parlar tu del nom ja ho vaig dir, però a mi m'anava a posar Patrick en un principi, la meva mare. Vale? Però clar, mon pare és moreno amb ulls negres. Ma mare també, amb ulls marrons. Ma germana és morena amb ulls marrons. Mon germà ja és rosa amb ulls blaus. Sí, a tu germà... Però jo, pigues. Aquesta pinta de vikingo que em gasto quan se'm fica la barba pel roja és com... ¡Madre! ¡Lo del adulterio! ¿Sabes? Por favor. O sigui, jo sempre he tingut allà un dubte de dir madre, tienes que explicarme algo, ¿sabes? Madre. Lo del butano. Lo de trabajar en casa, madre. Lo de trabajar en casa. Total. Pues això... S'ha parlat obertament, això, a casa teva? Sí, no, però en principi no... S'ha negat. S'ha negat i en principi, sobretot quan li vaig fer la pregunta al meu pare, no va riure. Jo li vaig fer la conya i no va entrar bé. El xiste no va entrar. No va entrar bé per alguna cosa, Mira, qui sap, tinc un pare per tot. Bueno... Ho deixo sembrat. Després, clar, entre germans era, si ja a taula era un drama i acabava com una partida al Fortnite, només podia quedar un. Millennials, estem avui, TikTok, Fortnite. Hem vist que tenim un públic de major de 30 i ens estem obrint... Hem d'obrir camins, hem de canviar referents.
Però bueno... El nostre target està canviant. El nostre target estem baixant, i també no fiquem com més paraules en anglès, i més de youtubers, que ara som youtubers, Hòstia, som youtubers ara, Bueno, doncs això, entre nosaltres, com que la qüestió era com una mena de guerra interna així estúpida. Clar, va haver... No guerra freda, guerra... No, guerra freda. Sí, no arribava a No arribava a les mans, però era guerra freda, en plan... El dia que ma mare, amb 14 anys, es va fartar i va dir David, rentadora, David. Saps? Això funciona així, i ho va fer amb tots, vale. Tots teníem un dia de posar rentadora i que s'assequés. Per tant, la guerra freda, de veure qui deixava els llençols posats durant 3 dies perquè algú vingui al darrere i no pugui ficar la seva rentadora... Se mala llet, Bueno, hi havia suquillo, ja estàvem entretinguts. I després l'altre era un qui s'ha acabat la nocilla? No era mai ningú. Sí, no, mai ningú s'acabava la nocilla, mai ningú s'acabava el fuet. Algú us conec i sou de menjar, vull dir. Sí, no, clar, òbviament, anar a fer la compra era anar, pues soy el senyor del Mercadona, vull dir, anava... A la posguerra. Sí, anàvem amb caixes... El racionamiento. Sí, era... Bolquete de comida. Sí. I res, i per acabar d'adobar, pues, érem 5 gats a casa. Molt bé. Era un putozo, o sigui, era un galliner que hi havia 5 gats i un gos. Per si no feia pudor hormona. Per si ja 7 adolescents allà fotuts ja no era... Suficient. No era suficient, doncs 5 gats i un xutxo, que clar, teníem una gata que tenia pretensions de caçadora, que el primer dia que va aparèixer amb un colom per la porta gatera de casa, i llavors... el colom va començar a volar pel mig del menjador. Hòstia. I els 4 gats, els 5 gats estaven allà pujant-se per les parets. Un drama, estàvem entretinguts. S'ha d'estar entretingut. I bueno, i ja a poc a poc van anar caient fitxes i ara ja sí, van anar caient fitxes com el Quien és Quien. I res, hem de lamentar l'última baixa fa 15 dies i res, ara ja només queda el Xucho, el Kiko. Vale, tio, jo un moment estava flipant, tio, i pensava que estaves parlant dels teus germans. I jo et feia la conya, estan mort i tu amb una... Sí, han anat caient fitxes. I dic, no, hòstia, bueno, potser m'hauries d'haver informat d'això, David. Vull dir, que anava de traumita de veritat avui, saps? Vull dir... Bueno, ara, havia de deixar un bajón, sí, els gats, per lo que sigui, no viuen... Però els germans estan bé, vull dir... Els germans estan vius i coleando. Cadascú amb els noms. Els veganos... Tots tenim les nostres taretes, un és perico, l'altre és vegano, l'altre viu a Roses, l'altre viu a Anglaterra... Bueno, jo sóc jo. Millor els gats que els germans, no? Vull dir... Algun del Pacma ens portarà la contrària, però jo veient que ha mort l'animal m'he quedat més tranquil ara. Se t'ha encongit el cor per un moment. Per un moment he patit, dic, joder, pensava que ens explicàvem les coses i se li han anat morint germans. Se li han anat morint germans i el tio no va dir res, el cabrón. No. Estem tots vius, només van caient fitxes als animals, els animalons, pobrets, els gatetes. Pues sí, i res, i així, deixaré la secció així, bajonera. Molt bé. Fins aquí. Molt bé, sort que... Fins aquí, bajonera. Sort que ara la remuntaré jo. Ara acabes tu amb els teus 5 minutets de mierdes i... Sí. I pa'lante. Pues... 4 minuts de mi mierda. El temps que vulguis. No he portat res. No he portat res, David. Obro... Havia d'arribar el dia en què no portéssim res, en què no ens preparéssim res, i ja ens traiéssim la puta careta i diguéssim... Obro l'espai a la impro. Porto l'oportunitat. La meva secció es tracta de portar l'oportunitat. Tu has anat a un coach, no? O algo? No. O sigui... Saps vendre la merda, tu, no? Tu t'has especialitzat en vendre merda... Bueno... Allò bé, no? Bueno, a veure, David, he estat 2 setmanes que l'únic que feia era anar del llit al sofà i com a molt lluny al lavabo. I tot i així no has preparat res. No he preparat res perquè no m'ha passat res, David. No m'ha passat res, vull dir. Llavors, obro aquí un espai a la... Llavors, a refrescat, no? Bueno, pues nada. Bueno, així que Montse i Meritxell. No, sí que m'ha passat una cosa curiosa, Veus com sí, al final si rasques...
Bueno, aquest espai a la interpretació, vull dir, a la improvisació, a aquest... Dispara, però que... Ojo, peligro, no ens anem a un programa de 40 minuts per recuperem en aquells moments, David, que no ens escoltàvem, que ens trepitjàvem, que... Què vols dir, això que estem fent ara mateix? Bueno, hem millorat, però es troba a faltar aquell... Hòstia, vull parlar de la... Què t'ha passat avui, va? De la caca GPS, tio. El com? La caca GPS. La caca GPS? La merda GPS. Aquella merda que està tranquil·lament al teu intestí, però detecta que arribes a casa i... I la tia no s'espera, tio, que... A mi últimament també tinc... Però no, sí. O sigui, he notat... Nota la presència... He notat que hi havia part fora. Vull dir, jo he entrat per la porta, vull dir, no he tocat calçotet, però jo he notat... Asomao, ja ha tocat la campana, Jo he notat que el meu cul no es tocava. Vull dir, el meu anus... Hi havia un moment... Joder, tio, però si hi havia tanta... Antibiòtic, tio, antibiòtic. 2 setmanes d'antibiòtic, David. Oh, mama. Allò fa la hormigonera, po. Allà, i hòstia, i he sortit de la feina, tio, m'he vingut en moto, he fet el típic pet del semàfor que he aixecat el cul, saps? Però tot bé, vull dir... He aparcat la moto. Però no ha sigut aquell pet que dius... Ui, no, tot. No hi ha hagut pedo trampa, Tot anava molt tranquil, he baixat de la moto, m'he permès el luxe d'enviar un WhatsApp des de la moto, he començat a caminar, però ha sigut ficar la clau i bum! La merda ha detectat el GPS, saps? Casa! Saps quan Google et diu queda 5 minuts per salir de casa perquè detecta a quina hora surts? Pues la caca ha detectat a quina hora arribo i ha dit pa! I pa'lante. He tingut que córrer. Has hagut de córrer? He tingut que córrer i apretar el cul. Pues bueno, ho celebro, però sí. Tot bé, no? Sí, no he tacat. Tot bé, no has tacat el calçotet. No, està molt bé. I res, no sé, què més? Què portem, va, David, tio? Vull dir... És que ara se m'ha corregut una cosa, però tira. Bueno, res, comentar jo de la notícia que et vaig passar del tema dels youtubers.cat, la plataforma aquesta de... No, et vaig dir que m'ho vaig mirar, però no m'ho vaig mirar. Jo tampoc m'ho vaig mirar. Vaig mirar-ho en diagonal, David, vaig mirar-ho en diagonal. Vull dir, jo només em trec la careta. Bueno, doncs fins aquí el programa. Vull dir... Jo baixo veles. Si vols et menteixo, però... No, bueno, i que em menteixis en directe m'encanta, em flipa. O sigui, que em destapis la mentida aquí a la cara. Bueno. Ja està, ja me sento ignorat hasta... Igual, ja que minut no, la gent no arriba, tio. Aquí ja està, aquí ja només quedem tu i jo, no? Ja, aquí. La gent que arriba aquí ens ho perdona tot. La gent que ha arribat aquí... Gràcies, els que heu arribat fins aquí, gràcies, moltes gràcies. I teniu un problema. I fins al programa que ve. Espera, jo... Tu vols estirar ara? Jo vull estirar, jo estic còmode. Tu ara aquí ja. Jo estic còmode. Jo estic còmode, David, jo em sento còmode. Tu aquí, tu al fang. Aquí... El fang em trobo bé. Jo vull fer... Estàs amb la cullera, xaf. Jo vull apagar... Fem farinetes, lo. Deixis, paio, cony! Ens allargué. Ens ha comentat molta gent que ens escolta a la feina. Sí, cert. I no sé si ens escolta amb la música mig en veu alta o amb cascos, però... Amb cascos, suposo. Jefe, subnormal! Subnormal, jefe! Sí, ara que s'ha generat una jurisprudència perquè us puguin descomptar el cafè, proveu-ho. Subnormal! Se t'està calentant, la gent que està al despatx se li està calentant. Ja veus d'un que ara mateix ens està escoltant a la feina i se li està calentant la llengua. Està baixant el volum. Està baixant el volum i se li està calentant la llengua. Mi aumento, ¿dónde está mi aumento? Aumento. Portes més de 2 anys a la feina i encara estàs amb un sou de becari? Estàs fent la feina del teu jefe millor que tu i ell cobra el doble que tu i a sobre et diu que baixos de pasta? Han pujat el salari mínim i el teu no i ara passes a ser pobre?
Clar, jo estic... T'han pujat el lloguer del pis i a tu t'han mantingut el mateix sou de merda? Jo soc d'aquests, vull dir, jo tinc un sou, vull dir, tot i que faig una feina molt maca i molt honrada i molt complicada, tinc un sou amb diners i una part amb abraçades i amb somriures, però clar, vull dir, jo ara mateix, al pujar el sou Mínim interprofessional, sí. Vull dir, jo l'estic tocant ara, soc pobre, tio. Abans em sentia una mica més ric, tio. O sigui, la riquesa del Salta se'm fa sentir pobre a mi, saps què vull dir? D'aquest tipus de calany és la gent, tio, saps què vull dir? Va, aquest tipus de calany ets tu. O sigui, tu que t'han mantingut el sou, però clar, com que ara els altres cobren més, doncs tu ara... No, jo ara cobro el sou mínim interprofessional. Jo abans no cobrava el sou mínim interprofessional, però ara sí, tio. Vull dir, ara soc basura, tio. Vull dir, abans era classe mitja i ara ja soc basura, tio. Bueno, ja està. Ja ens hem passat el joc, ja hem anat al racisme, ara ja ha entrat el classisme. Ara ja això... No estem gravant a Sant Gervasi? Moja, això no és un programa d'humor, és un programa classista. Moja! Bueno, ara ja sí, hem passat al minut 30. Gràcies per escoltar-nos i veure'ns i fins al programa que ve. No diràs que no, però bona secció de 4 minuts de mierda que No, fantàstic. Fins al programa que ve, Marc. Hola, David Ferran. All right. El que portava tot el dia dient què foto, i dic, mira, tio, vull dir, fot els ous sobre la taula i dir, això. Ja està, aquí.